Bon dia, victòria 0-2 del Mallorca en la seva estrena al trofeu Ciutat de la Línia. Diumenge, segon partit contra el Cádiz. Avui els jugadors han tingut el matí lliure a la concentració del Mallorca, a Benavis, Màlaga, i és Miquel Verger. Davant, Miquel. Bon dia, Joan. Així és, de matí lliure per als jugadors del Real Mallorca al Manco, quan entrenaments, perquè sí que la plantilla ha hagut de passar uns controls mèdics rutinaris i abans han tingut una reunió entre ells i també el cos tècnic per mirar d'aclarir el règim intern del club aquesta temporada. Avui, hora baixa, a les 7 del capvespre, entrenaran aquí al municipal de Benavis. A 70 quilòmetres d'aquí, ahir, primer partit de la gira andalusa contra la Balompèdica Linense, els de Vicente Moreno es van imposar per 0-2. El Penyal de Gibraltar va seguir testimoni directe de la primera victòria fora de l'illa del Real Mallorca. Els vermells encetaven el trofeu de la línia davant un rival de categoria inferior i que aviat ho demostraria. 13 minuts de joc i Dani Rodríguez serveix aquesta falta. Pilota rebutjada per la defensa, però Javier Bonilla l'enganxa a la frontal i l'envia al fons de la xarxa. El lateral esquerre vermell, confiat amb la feina del seu equip. Hacemos balón parado, ya sabéis, siempre entrenamos mucho eso y al final entrenamos así, pues al final tienen que llegar los goles, ¿no? Para eso lo estudian, para eso y al final pues muy bien, la verdad que está bien. Esta es la línea un poco que hay que seguir, somos un equipo ganador y tenemos que seguir ganando. A partir d'aquí, partit trebat i gairebé sense ocasions de gol. Maeta Molango a la graderia va veure com el Mallorca havia d'esperar fins la segona part per fer-ne el segon. Stoichkov roba la pilota, galaupada de Valcarce per banda dreta i finalment aconsegueix batre el porter. 0-2 al marcador. Lo más importante era pues hacer cosas, acumular. Si es verdad que el equipo pues sigue con esa línea de seriedad y cuando no lo parece tanto es más porque somos humanos y no sale que porque no tengamos la predisposición. Desde luego el equipo siempre intenta competir independientemente de lo que tengamos delante, ¿no? Y esa es una de los objetivos que tenemos, ¿no? Final del partit, però encara hi hauria temps per veure Reina en acció. El trofeu organitza una tanda de penals per evitar un empat a la competició triangular. El porter vermell aturaria fins a 2 penals. El primer a Sana i el tercer a Abel Suárez. Victòria per 0-2 i victòria també als penals que deixen el Mallorca encara invicta en aquesta pretemporada. A part de la victòria, el partit d'ahir ens deixa 3 imatges. El debut de Sergio Dueñas Mollita amb la camiseta del Real Mallorca, la gran ovació que va rebre el Stoichkov, exjugador de la Balompèdica Linense per part de la seva exafició, i també la presència del conseller delegat Maeta Molango i del director esportiu Javi Recio, que ja han tornat cap a l'illa, encara que diumenge tornaran a ser al municipal de la línia de la Concepción per veure el Mallorca-Cádiz. Primera victòria en fora de Mallorca. Començar amb bon peu és sempre important, encara que sigui amistós de pretemporada. Ho sap Maeta Molango i ho sap Vicente Moreno. El resultat no és important, però ja ens entenem. Això és el torneo Ciutat de la Línia. Encara no havien jugat un quart d'hora i Bonilla l'enviava al fons de la xarxa. El de Sòria marcava la línia a seguir i aplaudia Vicente Moreno. Bonilla marcava el camí a seguir i Pablo Valcarce mantenia la línia. Bona combinació que acabarà amb la pilota al fons de la xarxa. 0-2. Minut 4 de la segona part. Ho celebraven Pablo Valcarce, autor del gol, Àlex López i Sergio Buenacasa. Cert que la pilota entra plorant, però entra. Al minut 70 debutava Sergio Dueñas, Mollita li diuen. L'extrem en dret amb el número 20 entrava aprofitant un canvi múltiple. El jugador ha hagut d'esperar el quart amistós per mor d'unes molèsties que no l'han deixat entrenar amb normalitat. Poc després, Vicente Moreno obsequiava Juan Diego Molina, Stoichkov. Moreno ho va fer venir bé per provocar els aplaudiments. Sí, me lo ha dicho, me debe una cena, dice. La verdad que es un buen detalle, ¿no?, de su parte y la verdad que se lo agradezco. Me han puesto los vellos de punta y ya te digo, ¿no? Es algo especial porque tenía ganas de jugar ese partido, tenía ganas de ver a mi gente otra vez y la verdad que me voy muy contento. Stoichkov i el Mallorca tanquen contents el primer partit fora de casa. Diumenge toca el Cádiz, també als peus del Penyal de Gibraltar.
Ens acomiadam amb un darrer apunt des de Benavís. Acaba de sortir l'horari de la tercera jornada de Lliga a la segona divisió. El Reial Mallorca visitarà el Municipal de Santo Domingo divendres, dia 31 d'agost, per jugar contra l'Alcorcón. Serà una setmana exigent. El Reial Mallorca tindrà 2 partits en 5 dies, tots 2 a la Comunitat de Madrid. Són les coses que té tornar al futbol professional.